els pares. La Berta estava molt contenta. Arribava una nena nova a l'escola. Li agradava molt fer nous amics i esperava que la nena volgués jugar amb ella. La Berta va anar d'hora al llit. Volia ser la primera a conèixer la nena nova. L'endemà es va llevar sense que li ho diguessin dues vegades. Es va pentinar, es va raspallar les dents i es va cordar les sabates totes soletes. Quan va arribar a l'escola va veure la nena nova, que fent el cofort s'acomiadava del seu pare. La Berta li va fer un somriure amb la nena i va tornar. No va tenir cap dubte. S'entendien de mar de bé. Es deia Matilda. Corria molt de pressa. S'enfilava els arbres més alts i s'ho passava d'allò més bé. Saltant el vessal de fang. Ens agradaven les mateixes coses, pensant a Berta. L'endemà, quan la Berta va arribar a l'escola, va veure com la Matilda s'acomiadava del seu pare. Hi havia alguna cosa diferent, però... La Berta es va adonar que aquell era... un altre pare! Estava una mica confosa. On és la teva mare? Va preguntar a la Matilda. No totes les famílies tenen un pare i una mare. Jo tinc dos pares que s'estimen, va respondre. La Berta es va encogir d'espatlles. Ah, sí? Que bé! El meu pare és professor, va dir la Berta. Els teus que fan? Un és metge i l'altre constructor, va dir la Matilda. Jo voldria ser arquitecte. Els pares m'han preguntat si vas venir a sopar a casa demà. La Berta se moria de ganes. El seu pare era molt divertit. Tenir dos pares havia de ser per força el doble de divertit. Si els pares de la Matilda són tan llaminers com el meu, segur que menjarem pastís per sopar, va pensar. El dia se li va fer atent, però finalment va arribar l'hora d'anar a casa de la Matilda i conèixer els seus pares. Quan va seure a taula, la Berta només pensava en quina mena de pastís menjarien. Però quan va servir el sopar, va resultar que era idèntic al que menjava a casa seva. Quan la Berta va voler saltar sobre el llit, els pares els varen demanar que juguessin a llocs més tranquils. Ben mirat, la família de la Matilda no era tan diferent. No era com se l'havia imaginat la Berta. Quan la Berta va tornar a casa, la mare li va preguntar: com ha anat a casa de la Matilda? T'ho has passat bé? Bé, va respondre. Em pensava que seria més divertit. Hem menjat el mateix que aquí i no m'han deixat saltar sobre el llit. A casa de la Matilda tenen una pila de normes. De fet, són tan avorrits com el papà i tu. I conta acabat.